Representants d'una dotzena de pobles de menys de 500 habitants del Pla de l'Estany, la Garrotxa i la Selva es van trobar amb Sant Miquel de Campmajor per parlar sobre el comerç. De la mà del Consorci de Comerç, Artesania i Moda de la Generalitat de Catalunya van poder conèixer els resultats d'un estudi sobre el nivell de risc que tenen els anomenats micropobles a la desertització. Aquest estudi estava centrat en el comerç i com la manca de teixit comercial afecta aquestes petites poblacions. L'alcalde de Sant Miquel de Campmajor i vicepresident territorial de l'Associació de Micropobles de Catalunya, Oriol Serrà, explica que la desertització dels pobles petits és una problemàtica que va molt més enllà del comerç. I és que hi ha normatives, com les referents a habitatge o urbanisme, que són iguals per tots els municipis independentment del volum d'habitants i poden perjudicar les poblacions més petites. Ens trobem que ens restringeixen usos, doncs, per exemple aquí que som un disseminat, en masos o en baixos per poder muntar un comerç o inclús doncs, per poder restaurar algunes cases perquè bueno, són runes que hi ha uns límits que ja no es pot restaurar i per tant s'està desertitzant tot el que és el nostre territori, que són 30 quilòmetres quadrats en aquest cas, o també doncs, a vegades s'ha demanat poder agafar doncs, un paller, no?, un cobert existent des de fa molts anys i amb l'estil del país, que senzillament canvies l'ús interior i l'urbanisme no ens deixa. Aleshores, clar, tenim un problema també amb les lleis de territori i les lleis d'urbanisme. En una segona part de la trobada es va intentar buscar possibles solucions a aquestes problemàtiques, però Oriol Serrà assegura que la solució ha de passar perquè des del govern es prengui consciència de les diferents realitats catalanes. Així mateix, tampoc ajuda els problemes que pateixen els micropobles en referència a les telecomunicacions. La tendència és que ens estem despoblant, és a dir, que anem tenint menys habitants, que la població s'està envellint, que és molt complicat donar certs serveis, i més els que estan en mans privades, no? Perquè doncs, bueno, suposo que no els interessa i aleshores doncs, tenim molts problemes amb telefonia, amb internet, i avui en dia és cabdal per poder muntar un negoci, encara que siguis un arquitecte que treballa des de casa, doncs és bàsic. Hasta on nosaltres tenim, per exemple, molts mestres que viuen aquí al poble. Clar, avui en dia es treballa tot online i és una problemàtica important, però l'administració no ens escolta de moment. D'aquí uns dos mesos està previst que hi hagi una reunió general de l'Associació de Micropobles de Catalunya i s'ha demanat que se celebri a la zona del Pla de l'Estany, la Garrotxa i la Selva.